Hola, em dic Autaram Sí, soc professora col·laboradora de Psicologia del Desenvolupament i Infància i en aquest vídeo et donaré alguns tips clau per poder afrontar la PACU de l'assignatura. D'altra banda, però, també ens trobaràs als fòrums per poder ajudar-te a continuar aprenent amb un bon ritme. El tip 1. Llegeix bé l'enunciat. Comprèn l'encàrrec que es demana i l'objectiu de cada tasca. També és important que puguis revisar els criteris d'avaluació per poder tenir la manera més completa de poder respondre i has de tenir en compte l'estructura i els requisits del treball, ja que són detalls que et facilitaran complir amb els objectius dels enunciats. El tip 2 és que has de connectar lo teòric amb la realitat. El més important és saber aplicar la teoria a la pràctica del quotidià. Per això és important que contextualitzis la teva resposta en les situacions que es plantegen i s'exposen a l'enunciat. És vital consultar els recursos del repte 1 abans de començar l'anàlisi per poder fonamentar els teus arguments. El tip 3 és que estem en l'àmbit universitari. És molt important que puguis argumentar amb referències. Qualsevol informació que aportis ha d'estar recolzada per teories i autors rellevants. És a dir, hauràs d'anomenar en les teves respostes autors i teories de referència a la psicologia del desenvolupament. En el moment en el que incorporis teoria extreta dels recursos de l'assignatura, segueix sempre la normativa APA de la 7a edició, tant en les cites com en les referències bibliogràfiques. És important que puguis diferenciar entre una cita que va dins del text i una referència bibliogràfica que acostuma a anar a l'últim apartat al final de la PAC. El tip 4 és que planifiquis el teu treball, ja que és molt important. Fes una bona gestió del teu temps, no deixis tot per l'últim moment. Tingues en compte el calendari del repte 1 i les dates màximes del lliurament. El tip 5 és que també s'han de tenir en compte els aspectes formals de la presentació de la PAC. Assegura't de no cometre cap error ortogràfic. Redacta de manera clara, coherent i ben organitzada. Revisa tot el que facis, fins a últim moment abans del lliurament final. I una vegada hagis lliurat la PAC, és imprescindible que comprovis que el document que has enviat i que has posat al Canvas és el correcte. I per tancar i per acabar, esperem que amb aquests consells puguis afrontar la PAC-1 amb seguretat i claredat. T'animem a compartir qualsevol dubte o detall al fòrum corresponent de l'aula i d'aquesta manera tots ens enriquirem del procés d'aprenentatge. I sobretot no utilitzis altres vies alternatives per solucionar els teus dubtes, ja que això et pot fer cometre més errors. Ànims i ens veiem als fòrums. Que vagi molt bé!